La Paqui surt a escena. És l'escollida per pronunciar el pregó de la Festa Major de Vigues, però els problemes tècnics primer i les contínues interrupcions després provoquen que la lectura dels seus versos sigui una tasca impossible de realitzar. Blanca i negra! Bocadilla de pinxo! O va, com que vostè no ho fa! L'escena és obra de l'associació Fembir, que des de fa 3 anys s'encarrega del pregó de la festa. Al principi doncs, érem novells en tot el tema del teatre i a mica doncs, hem anat aprenent i ara doncs, bueno, ja això també, però bueno, ens queda molt temps per millorar. Gran missa de festa major, acompanyats amb la coral Amara. Va, surti, surti, que encara confondrà la gent. La representació ha culminat amb una novetat, la interpretació d'una cançó de la Festa Major de Vigues. S'ho van treballar entre el Pau Hernández, que és el guionista, i la Mariona Blanch, que és la directora del pregó. Ja va demanar que fos un pregó en vers, ja amb la idea de que després es pogués musicar. Home, i tenint la gran sort de tenir a la Meritxell Xiva, que és una gran cantant, i després en Nicio, que és un rumbero. Centenars de veïns han seguit de principi a fi el pregó de la festa d'enguany.